Hola, avui estem al concessionari oficial d'Start Motor de Sabadell i em trobaré amb una persona molt especial. Ja ho veureu. Mira, bitxo. Hola, hola, hola! Hombre! Què? T'agrada, Bitxarraco, tu! Jolín, si m'agrada! Ja t'he vist aquí Home, és que... prenent nota. Sí, algun dia. Algun dia. Sí, en un futur llunyà. T'agrada conduir o no? Molt. Sí? Molt, molt, molt. Condueixo des que tinc 14 anys, o sigui... Moto. Ah! Moto. Legalment. Condueixo legalment des que tinc... No seràs dels típics que... No, tractor del Moavi sí que el porto des d'abans. El No sé si tractor? això es pot dir o no, però sí. Sí, el Moavi és pagès. Ah, que xulo! Sí, sí, el Moavi és pagès i Home, sí. és un clàssic, que el net li demani el tractor a l'avi. Sí, de fet, des del primer cop tinc aquí com un entrau, perquè Sí? em vaig fotre una bona hòstia. Amb el tractor? Sí, clar, és un tractor de camp, no és un tractor, Clar. un John Deere d'aquests de Lleida, no, No, no. és de Tarragona, saps? Vull dir, és com... I no té airbag, No, m'imagino. no, i em vaig rascar sencer, però bueno. Això no és com un tractor, evidentment, No! i amb això potser gaudiries una mica més. Hosti, sí, amb això segur que sí. A més, segur que no fa soroll? No, perquè és elèctric, clar. Què tal? Molt bé. Em fa molta il·lusió veure't. A mi No ens fa- havíem vist mai en No. persona. I em fa molta il·lusió conèixer-te, Sí? també. Que xulo. Home, m'han dit que ets un gran esportista. O que t'agrada molt l'esport. Això sí. M'agrada molt l'esport i intento practicar esport mínim un cop al dia. Un cop al dia? Sí. Mínim un cop al dia? Mínim un cop al O sigui que dia. diries mínim un cop a la setmana, però home, mínim un cop No. al dia ja potser entrenes més que jo, eh? Home, ho dubto bastant, eh? Home, perquè jo hi ha un dia a la setmana que descanso, llavors, Bueno, clar, els diumenges a vegades, Sí. en comptes d'entrenar, entreno a la Play. A la saps? Play? Sí. També Sí. m'agrada, la Play? Mira, hi ha una cosa, mai a casa m'han deixat tenir Play. Ja. Mai. Clar. Perquè ma mare és profe de literatura bueno, el meu pare és funerari, però és igual, el que digui ma mare va a missa. És funerari. Sí, de Déu-n'hi-do, Barcelona. quina Ho ha passat feina, molt malament, Molt malament, del rotllo de llevar-se a les 5 del matí, tornar a les 10 de la nit i com un zombi, en Ja. plan, i no veure-ho durant 3 setmanes durant el confinament, I Doncs què? sí. Doncs res, estic aquí perquè, a més, aprofito. Vaig a El que fotre dèiem. la falqueta, La falqueta. He tret un disc Sí. que es diu Iceberg. Iceberg. 11 cançons, 3 d'elles en català. A l'anterior en tenia 2, aquesta en té Però 3. va petar molt Ja. la cançó. Escriurem va ser un... És la cançó. No m'ho esperava, No. Mira, no m'ho esperava, es diu la cançó del Sí. disc nou, la balada en català es diu No m'ho esperava, perquè sempre que em diuen clar. hosti, escriurem tant, jo dic, hosti, és que no m'ho esperava. Ja. Llavors la cançó nova es diu No m'ho esperava. És que tothom té coses a la vida que no s'espera. Ja. Jo, per exemple, vaig córrer la meva primera ultratrail, també la vaig guanyar i no m'ho esperava. Tu et plantes a la línia de sortida amb una cursa de 83 quilòmetres. Quants? 83. Veus, aquest és el meu esport d'un mes. Un dia teu és un esport meu, o sigui, d'un Bueno, mes. tu entrenes mínim un cop al dia i jo potser en un mes ja faig tot el teu entrenament d'un dia. Uala. I clar, jo quan vaig sortir vaig pensar, a veure si l'acabes. Però clar, vaig acabar guanyant aquella carrera, per tant tampoc m'ho O sigui, no esperava. només va ser la primera carrera que vas Sí, fer, sinó sí, que va sí. ser la que vas... O sigui, vas guanyar la primera. Sí. Molt Vaig bé. guanyar. A mi em passa una cosa similar amb Operació Triunfo. Ah, Vaig ser la primera persona que van entrevistar de tot l'estat sí? i la primera persona que van agafar i la primera persona, o sigui, en plan, el primer de tot, saps? No vaig quedar primer, perquè jo Però no sé com el guanyar. primer? Tenies la... Vas Van començar els càstings a Barcelona Sí, i em van donar una cosa que es deia passe directo, que em van dir, posa el primer a la cua. sí. I llavors, el primer càsting, el primer de la cua i la primera persona que van agafar. Carai, et va canviar la vida, eh? Em va canviar la vida. Home, si no, no podria estar aquí avui. Ja. T'ho vas passar bé per això? Vaig ser molt feliç. De fet, crec que mai he estat tan feliç com vaig ser-ho allà dintre, no? allà dins. Que esteu en una bombolla... Tu pensa que no tenim ni xarxes, ni telèfons... No sabeu res. No sabem res de l'exterior. I quan sortiu? I quan sortim, psicòleg, sisplau, què és el que m'està passant? El primer que vaig fer, Perquè no us ho imagineu quan esteu allà dintre, que No. quan obriu la porta s'us tiraran a sobre com lleons? No, zero. No? O sigui, sí que et pots esperar tenir més tenim- repercussió que abans, perquè, Sí. òbviament, però és que tu estàs allà dins i t'oblides que estàs fent un programa. De debò, Sí. T'oblides de les càmeres, t'oblides absolutament Sí. tot. No hi ha guions, no hi ha res. Ja. Només vius per cantar. Ja. I és meravellós. I fas el que més I fas t'agrada. el que més t'agrada amb la gent que més t'agrada del món Sí. i després et separen d'aquestes persones, Oh. cadascú se'n va viure al seu poble o ciutat Ja. i, òbviament, que si no tens un bon psicòleg i una bona família i un bon voltant... I tens el cap molt amoblat, que és el que veig. Bueno. No, sí, li he comentat, amb el César, que
que ha estat per aquí, dic, home, jo li he demanat l'edat, que no la sabia, ets molt jove, 24 anys. 24. Però clar, hi ha nanos que amb 24 anys, amb l'estat que estàs tu, sortint d'Operació Triunfo, se'ls en pot anar molt, Bueno, jo crec que l'important és l'educació. Sí. Home, la mare, literatura. La meva mare, professora de literatura, la meva professora de segon, tercer i quart d'ESO de castellà, imagina't. molt heavy, molt heavy. Et devia apretar, bueno... Em posava notes l'agenda per ma mare, ella. O sigui, la meva mare... Sí, ella les posava i ella les signava, no? I després arribava a casa i em deia, escolta, què ha passat? I dic, res, què passa? No, que m'han trucat del col·le i m'ha dit la professora de castellà que hoy no has hecho los deberes. La meva mare és d'aquestes, és professora de castellà, però hoy no has hecho los deberes. Jo, ja, és que, mira que li he dit a la professora de castellà que els vaig fer i que me'ls he deixat a sobre la taula. No té un trastorn de personalitat. Però ella no el té, però quasi. Ella el força, saps? Amb tot el respecte. Sí, no. És broma, És broma. Com es diu la teva mare? Montserrat. Montserrat, molt bé. Montserrat. Que bé! Sí. Home, jo t'asseguro que no m'hagués agradat que la meva mare fos la meva profe, ni de castellà, ni d'anglès, ni de gimnàsia, perquè és que jo em portava molt malament. No, mira, ma mare va saber diferenciar molt bé, ja et dic, o sigui, canviava el xip i vaig tenir molta sort, perquè és molt bona professora. A part de molt bona mare, és molt bona professora. D'aquí, de Sabadell? De Terrassa. De Terrassa? Som de Terrassa. Ep, hi ha competència, Hi ha competència, per això que compte, no tornis a dir mai més si soc de Sabadell, perquè m'està costant estar aquí. Sí, no, perdoneu. El gel hidroalcohòlic me'l poso encara que no hi hagi una pandèmia quan vinc a Sabadell. Ostres, escolta'm, veig que per això que estàs a Sabadell i que vas ben calçat. No ho dic per res, però una de les primeres coses que faig quan conec algú és, per defecte professional, mirar-li els peus, les cames, i he vist que portaves un calçat esportiu i dic, va amb una Salomon. A veure, aquí hi ha una cosa, ¿vale? És una mica estrany tot aquest món. Als meus concerts, jo em vaig posar una banda el primer dia d'aquestes de comptar calories, freqüència i tal. Un pulsòmetre. Sí, exacte, un pulsòmetre. Una hora i mitja de concert, 1.200 calories gastades en una hora i mitja de concert. Soc una persona que salta, corre, tot, bla, bla, bla. Què passa? Que jo tinc uns peus i uns turmells que s'han esguinçat 8 i 9 cops cada vegada. 8 i 9 cops? Sí, soc hiperlaxa. I veus aquest os que mai ja no es torna a ficar mai més enlloc? Uf, Déu-n'hi-do. Sí. Et lesiones més que jo? Molt, molt. Jo m'he lesionat traient un pegamento de l'estoig. En plan, se m'ha sortit aquest os traient el pegamento i vaja, un altre cop. Ja sé posar-me'l jo, o sigui, ja no vaig ni al metge. Total, que necessito un bon calçat, en plan, un bon calçat còmode. La marca al cap i a la fi m'és una mica igual, o sigui, ja vas que porto un Múnich, aquesta Salomon Speed Cross 3, no? Però fa res vaig anar al podòleg, perquè la meva parella, la Sara, em va dir, hosti, és que camines raro, jo quan estic quiet estic així sempre. Malament. Home, no m'estranya que ens esguitzem. I quan camino faig clec, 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 clec. Camines de talons? No, els turmells em fan clec. Ah, va! Perquè mai m'han acabat de soldar bé, de tots els esguinços, però segueixo fent esport, I vaig anar al podòleg i em diu, bueno, quines plantilles portes? Cap. Després de veure'm caminar jo, cap, i em va dir, però quants anys tens? Dic, 24. Diu, què vol dir que no portes plantilles, fill meu? Malament. Diu, trepitja aquí, i diu, mira el dibujo, o sigui, era com una cosa així, saps? En plan, com de costat. I jo, bueno, doncs no ho he fet mai, i total, truco a ma mare i dic, mira, Montserrat, a veure. Montserrat m'ha dit el podòleg que hauria de portar plantilles des de que sóc petit. Si no et menteixo, em van estar trucant els meus pares durant 3 dies seguits, t'hem descuidat, som uns mals pares, com no ens havíem adonat d'això. No, home, la teva mare va estar molt atenta de la teva ment i potser els teus peus encara no... No hi va caure que els peus també s'havien de cuidar, no, pobreta? Escolta'm, ja que vas tan ben calçat, has fet mai alguna cursa de muntanya? Sí. Sí? Sí, la Cross de Call d'Atenes vaig fer. Ah, molt bé. I què? Bé. Et va agradar? Sí. Sí, no estàs gaire convençut, Saps què passa? Que l'època en la que vaig fer cross i feia maratons, no. Abans d'Operació Triunfo, Sí, la cursa de bombers, la no sé què... Sí, Barcelona... M'apuntava a fer mitges, 11 quilòmetres, coses d'aquestes. Vaig tenir una miqueta de trastorn d'alimentació. I llavors jo pesava 60 quilos i corria com una bèstia. O sigui, era un palillo així que feia... Què passa? Que després em vaig mig arreglar. És com que vaig tornar una altra vegada a ser conscient de tot el que em passava pel cap i llavors ja no vaig poder tornar a córrer mai més. No. O sigui, sí, ara em poso a córrer i sóc d'aquelles persones que no es cansen.
Però bueno, jo et veig molt atlètic, et veig No, primet, sí, no deus pesar molt més de 60 66. quilos. 66. Però ja és una cosa sana, Ideal, sí. és una cosa sana. Sí. I des de llavors no he tornat a fer curses, i és una cosa que m'agrada. Per tant, quins esports fas? Perquè em dius, entreno un mínim un cop Jo cada faig dia? natació, Molt bé. em llevo d'hora i me'n vaig a natació. T'evites moltes lesions. M'evito Perquè segur que no t'esguinces a dintre l'aigua. A més, per l'esquena, superbé. I llavors hi ha una cosa que m'encanta, que és el pàdel. Sí? Fan del pàdel des de... Quan van començar a treure les primeres pistes de tennis per posar allò per la gent que no corria tant, saps? Doncs allà jo ja vaig començar. Escolta, mira, jo no havia jugat mai al pàdel fins fa 3 setmanes que vaig tenir una professora d'excepció. Qui? La Marta Marrero, la coneixes? Home, no la conec, però segueixo el pàdel. T'agradaria conèixer-la o no en persona? Home, sí. Perquè si vols jo et reto a fer un partit de pàdel, però és que avui mateix. Però ara. Sí, mitja hora. Ja vas ben calçat, Vale. passem per casa teva, que vius a... Sí, bueno, Sabadell, Terrassa, però és igual, o sigui... I escolta'm, anem amb la Marta, t'agafes una parella, per que trobis. Vale, algú d'aquí. Vinga, i va. Escolta, però Vinga. us fotrem una pallissa que acabaràs distret, t'aviso, perquè aquesta tia és molt bona, és una jugadora professional. I tu m'han dit que ets molt poc competitiva. Sí, clar. Que en plan que deixes peixet i tal, no? Sí. Vale. Ni les canigues. No, però jo també, a tu també et veig amb una mirada de... Sí, no fas pinta de... No me piques, que quien se pica, ajos come. Piques no em piquis, Exacte, piques no em piquis. Sí, doncs va, doncs escolta, agafem el cotxe i anem-hi. Vale. Però espera, que encara no hem acabat, perquè et vull demanar més coses. Com se't va ocórrer presentar-te a Operació Triunfo? Perquè això és com... Quan compres números de loteria, que dius, quina mandra, no em tocarà. Clar, jo, veient allà la filera, tu tenies intuïció? Zero. O sigui, mira... Perquè des de petit has cantat o com ha anat això? Sí, jo canto des de que sé parlar. O sigui, soc cantant d'actor també de teatre de barri, coses d'aquestes, i tenia una banda de versions, la d'Alton Bank, i anàvem fent, vull dir, en plan, érem feliços, perquè fem 50 bolos a l'estiu, dormíem a la furgo, ens fotíem unes farres de l'hòstia... Amb la teva colleta? Fantàstic. I tu cantaves? Fantàstic. I de fet, sí. I de fet, ara segueixen sent la meva banda. Que perquè xulo. el primer que vaig fer quan vaig sortir de TV va ser si voleu que jo canti, ha de ser amb aquesta gent. M'és igual que vingui el bateria de Bruce Springsteen, saps? O sigui, jo vull a l'Òscar. Jo soc molt fan, del Bruce. Ah, sí? Sí, molt. És que Bruce Springsteen no m'escoltes, tio. I em vaig presentar un dia perquè la meva parella, d'aquell moment, em va dir, estan tornant a fer Operació Triunfo i si poses un hashtag a una cover que penges, et poden passar el primer de la cua si guanyes. De cada ciutat n'escollen com a 20 i et posen els primers de la cua. D'aquí ve allò que m'has dit, perquè no he acabat d'entendre. I et van posar el primer. Jo feia una hora que havia penjat una cover i vaig dir, vaig aprofitar, la vaig borrar, vaig tornar-la a penjar una altra cover i vaig dir, hashtag Operació Triunfo, passe directo. A veure si sona la flauta. I patapim. I patapim. Que molt friqui suelto o què, a la cua? Home, tothom cantant, és fantàstic. Sí, assajant. Som tots friquis de la música, en plan, un amb la guitarra, un circulito, no sé què, això. És molt guai, perquè clar, tothom va a cantar, tothom vol ser músic, tothom vol ser cantant. I de tota aquella filera, què? No els has vist mai més? Home, alguns encara guardo... Van anar passant... Clar, o sigui, eren 7 càstings. 7, O sigui, tu et diuen... El primer dia ja et diuen, has passat el primer càsting. Has passat el primer càsting. I arribes a casa i dius... Demà tinc el següent. Clar, i passes, per exemple, a Barcelona érem 3.000 persones, però a tot l'estat eren 17.000. I només n'agafaven 16. O sigui, un percentatge molt baix de que puguis entrar. I el dia següent... I la meitat són dones, per tant... Clar. I a més havia de ser meitat i meitat, saps? Havia de ser... I total, el següent dia també vaig fer el càsting el primer, el segon dia, em van tornar a agafar el primer, el següent dia l'altre, i llavors després et porten a lo que és l'acadèmia, a l'Hospital del Tòrax, al Parc Audiovisual, i allà queden només 90. I he estat durant 3 dies fent proves una rere l'altra. Ara una de ball, que quan em vegis moure'm... Sí? Home, deu saber ballar. Segur que saps ballar millor que jo, amb això. No saps ballar? Soc un palo d'escoba. I què? Sí, em sé moure amb ritme, saps? En plan, em sé moure amb ritme, quan canto sé fer el i ja està, saps? Però no em sé moure. I ara a vegades miro vídeos meus dels càstings i són un punyetero desastre. Però no has après? He après moltes altres coses importants. Sí? Moltes. Emocionalment, gairebé tot m'ho ha donat Operació Triunfo. O sigui, la meva estabilitat i la meva no estabilitat m'ho ha donat tot Operació Triunfo. Però és que si no hagués estat per
crisis d'ansietat, que no sabia ni el que era ansietat, Ja, clar. 1000 coses, la gent que et desitja la mort per Twitter, la gent que es vol cagar en el teu pare i matar el teu germà, o sigui, coses d'aquestes m'han passat. Ara, un cop has sortit de l'acadèmia? Clar, sí. Però què has fet tu perquè Res, desitgis la mort? jo crec que res, però això, tot això té les seves coses dolentes. Però sí, tots hi passem una mica, Sí. per aquí, quan veus la gran mentida que és Les xarxes. les declaracions que es fan a les xarxes socials. Però si Perquè no a la hagués cara mai estat... t'ho ha dit ningú, això. Mai. Veus? Però si no hagués estat per tot això, avui no estaria aquí, no Ja. estaria dient, he tret un disc. Soc molt fan, i vaig comprar el disc de la Marató, a mi m'agradaria que va ser un èxit de vendes, Sí. Jo hi estic al disc de la Marató. Ja, això sí, Això sí que ho vas saps, estar amb la Nina, Exacte, amb sí. l'Helena Gadel, Exacte. o Antonio Orozco. Jo Sí. conec l'Antonio, Molt maco. Amb l'Antonio Orozco vaig estar fent caiac. Què dius? Sí, tant, al Congost de Mont-rebei. Sí. M'encanta. Sí. He anat a fer la ruta sencera, en plan Sí, del Congost amb sí, el caiac sí. i després pujar caminant. Sí, va ser pel programa Aire Lliure de TV3 i va arribar l'Antonio, a més me'n recordo perfectament. Ell aleshores estava a Sitges, va venir amb el seu fill, que es diu Jan, si no recordo malament, i el viatge se li va fer etern, no? I va arribar així una mica moix, oi, que són 3 horas y media, que estoy cansado, que tal i qual, i jo li vaig dir, Antonio, tu tranquil, que quan pugis al caiac i entrem al Congost de Mont-rebei, tio, aquestes 3 hores que has passat, ja no te'n... I va flipar. Home, clar. Es va quedar enamorat, diu, jo no sabia que en Catalunya havia esto. Clar. Diu, he estat a Mèxic i he vist alguna cosa semblant, però el Congost de Mont-rebei... És que no cal marxar molt lluny, No cal. Els meus pares sempre m'ho diuen. Sí. Què vols anar? O sigui, vale, si vols que anem a Suïssa un dia, o a França, o el que vulguis, però una cosa, tenim tantes coses tan maques a Catalunya. Ai, que bé, que m'agrada molt que tu doncs, valoris tant el que tenim a casa. Una persona com tu, que ets un ambaixador. M'encanta. I m'encanta fer excursions petitonetes i descobrir... Mira, Tavertet... Sí, els cingles de Tavertet, és preciós. Que està aquí, que està aquí, és que no cal anar molt lluny. Vaig córrer una cursa a Tavertet, em va encantar, i tant. Montserrat, evidentment. Home, sí, clar. Més famós, La Vall de Boí. Sant Llorenç del Munt. Sí. Jo pujava i baixava a la Mola corrents. Ah, molt bé. Aquí tenim el Jan Margarit, que també és de la família d'Ester Motor, que se'n fot un fars a pujar i baixar a la Mola. Com els vas conèixer, per cert, el Quim, la família? Perquè he arribat aquí avui i m'he trobat. Escolta, això semblava el Hall of Fame. Ja, tio, hi havia... No sé dir el nom, jo? Mirotic. Això. Mirotic. Del Barça. Hi havia el Javi Sancho, es diu. Tenim... La Núria Piques. Hola. Aquí més hi havia, he vist molta gent, he vist passar tot... Ara veurem a la Marta Marrero i dic, aquesta gent, a veure, d'on els treu el Quim? Els busca sota les pedres o té un imant? La clau és ser bona persona, per tot. Per tot, perquè a mi mira, és que està passant per allà el Quim. Jo me'l vaig trobar un dia al vermut de Llucià Ferrer i se'm va apropar i m'ha dit, tio, escoltem molt la teva música, ens agrada molt, les meves filles, familiars, tal... I em va dir, si mai necessites res, digue-m'ho. I al revés, saps? En plan, llavors ha sigut una cosa que ens hem anat demanant com petits favors l'un a l'altre i jo portava molt de temps sense cotxe i vaig veure que el tio penjava coses d'Ester Motor. I vaig dir, tu escolta aquí una coseta. Que a mi m'agrada molt conduir. Una coseta, que a mi m'encanta conduir. Però el tractor del meu avi ja se m'ha fet lent. Se m'ha quedat petit, se m'ha quedat una mica petit. I m'ha dit, cap problema, vine cap aquí que t'atendrem. I doncs aquí estem. Que xulo. Sí, realment és així. A mi també em va passar una cosa semblant. Vaig anar a Sant Benet de Bages a fer una activitat amb els seus treballadors i de seguida ens vam entendre. Amb una mirada, de vegades, podem dir moltes coses, no? Doncs sí. I aquest imant, doncs... I que encara que sigui de Sabadell és bona persona, tio, que és una cosa que no sol passar, No, perquè la gent de bona Sabadell... persona. Tenir bon cor i això es veu de seguida. Sí, això es veu ràpid. I tant. Això es veu ràpid. Que bé! Sí, estic molt feliç. Doncs, escolta'm, hem d'anar a jugar a pàdel perquè ens espera la Marta Marrero. És això amb el que ens hem de moure o no? Hem d'anar amb això, que hi ha... Hem d'anar amb aquest? Que és un Eco C elèctric, que espero que ens sentin. Ostres, Quim, com m'agrada aquest cotxe! Ostres! Però deixa'm-el conduir, que jo no he portat mai cap elèctric. No, cap problema. Jo el que tinc sí que és híbrid. Sí? Sí. Oh! Classe A, finíssim. Que bé! Estic feliç. No, és igual. Estàs content, Sí, estic molt content. Doncs, escolta'm, anem-hi. Vale. Sí? Sí, home. Estàs preparat? Has esmorzat? Sí. Saps què esmorzes tu? Jo esmorzo, depèn de moltes èpoques. T'he vist menjar una mandarina abans? Sí, perquè he sortit de casa de pressa i corrent i havia esmorzat al matí, un cafè amb llet. I sóc molt fan dels albocats, de les torrades amb pa integral, amb oli d'oliva, productes de la terra.
Molt bé. Però també m'agrada sucar les galetetes a la llet, eh? Saps què faig? Jo no menjo ni sucre ni greix. No. Llavors esmorzo una torrada de pan de centeno, que està com, Sí? a vegades com això, Sí? com una sabateta, em poso ous del meu iaio o del meu Del iaio del sogre. tractor, Sí. que deu tenir un hort Sí, ben bonic. molt maco. O del meu sogre, que també té un hort a Manresa, A petitonet. Manresa? Sí. Mira, jo soc de Manresa. Ells són de Manresa? Sí, visc a Berga, però soc manresana. Doncs ells són el Roy, El família Roy. Roy, tenien un bar. El primer bar amb televisió de Manresa és seu. El primer bar amb televisió de Manresa? Bueno, jo igual no havia nascut, Era seu, de l'avi Ramiro. No saps el en carrer? Pau. No. Bueno. Ja Bueno, ho és igual. esbrinarem, ja ho demanaré a casa. Torrada, Sí, amb ou a la planxa, sí. pernil dolç, formatge Fresc? i hummus. Oh, Tot nen, així, i un suc de taronja també de passar la bomba, finca. no? És el millor moment del Segur que dia. és el millor àpat del dia són els esmorzars, El millor eh? àpat Jo del també. dia. A mi el dinar i el sopar... Sí, però l'esmorzar ha de ser potent. A més, em llevo només perquè vull esmorzar. Sí, Si no, no em llevaria Et del lleves llit. amb aquella il·lusió de dir... Sí, i a vegades que no tinc res a fer al matí, però dic, no, són les 8:30 ja, vinga, home, va, a esmorzar ja. Ah, doncs escolta, m'apunto Sí. aquesta recepta, eh? Ah. El pa ha de ser de centeno, en català no sé com es diu. Bueno, jo el compro integral 100%. Bueno, integral, sí, allà. o de massa mare, o de qualsevol cosa d'aquestes. I l'ou ferrat, I l'ou- dius? Ferrat no, a la planxa. O sigui, no poses res, tu agafes una planxa d'aquestes que no s'enganxen, Sí? poses l'ou amb una miqueta de... El trenques? Exacte. Deixes que es Sense faci per oli? sota i li dones la volta. Uah, sou molt dolenta, jo fent ous i Sí? cuinant. Però Però va? és fàcil, perquè, Sí? perquè com es diu, el rovell Sí? s'ha de fer també, Va. perquè si no, a mi no m'agrada que faci. I a més m'enviaràs una foto. Vinga. Va, som-hi, que si Vinga. no, la Marta ens Com a dirà... copilot em deixes o no? Home, sí. Vale, no sé, jo què sé. Faltaria! Ara sí que hem de portar la mascareta per això, no? Sí, a veure... Som-hi. Muy buenas a todos, soy Javi Sancho y me hace mucha ilusión presentaros el nuevo Mercedes EQC. Estamos aquí en Ester Motor, EQC 100% eléctrico, el primer 100% eléctrico de la marca, estéticamente espectacular como los otros, pero un aire moderno, vamos, que vais a flipar. ¿Qué podemos destacar de este vehículo? Pues 100% eléctrico con 416 kilómetros de autonomía, ni 414 ni 418, 416, que muchos estáis preguntando, ¿y qué puedo hacer yo con esos 416 kilómetros? Pues podéis ir de Sabadell a Terrassa, ida y vuelta 29,7 veces. La última os va a faltar un poquito, pero lo podéis hacer, que alguno dirá, Javi, es que a mí no me interesa hacer 29,7 veces ese trayecto. Vale, no te interesa, pero el coche te lo ofrece, si no lo haces es porque no quieres. La inteligencia, un coche muy inteligente, tiene el sistema M-Books, le puedes pedir cualquier cosa. Mercedes tengo calor, Mercedes tengo frío, pedir cualquier cosa que te pueda ofrecer un coche, no un Mercedes hazme la cama, porque al final es un coche. La aceleración, una aceleración espectacular, parece que estás ahí en el Dragon Khan, tú le aprietas y vamos, pero siempre con seguridad, solo por necesidad, no por vicio, pero la patada la tienes. ¿Qué más cosas puede ofrecer este coche? El silencio que te ofrece un eléctrico. Silencio, pero que tú llegas a tu casa y los vecinos no saben. Si entras y salen no se enteran. Que tú dices, Javi, es que a mí me gusta que los vecinos sepan cuándo entro y cuándo salgo de casa. No os preocupéis, hay un sistema espectacular que es que tú bajas la ventanilla y vas gritando, me voy de casa, que estoy saliendo o estoy llegando, y los vecinos se enteran igual. EQC, el nuevo 100% eléctrico de Mercedes. Venid a Ester Motor, lo veis, gente majísima, i a disfrutar-lo. Escriurem No, ara no facis veure que te la saps. que tot no va ser fàcil. No. No, a veure, que és una cançó, qui no se sàpiga aquesta cançó, a veure, no ha arribat als nivells de Boig per tu, però va per allà, T'imagines que et dic, home, jo crec que sí, Hòstia, que bo. És elèctric. És elèctric, és que estava buscant la maneta, imagina, comencem bé. Oh! Clar, és que el que m'han deixat a mi, el que m'han deixat a mi jo, el primer dia. Sí, està clar, amb el tractor de l'avi. El Exacte. tractor de l'avi no deu tenir ni... Vale, va, ara què hi ha la clau? Que m'han No hi dit- ha clau, clar, és elèctric. Clar, és Has de elèctric. fer Aquí, start-stop. start-stop, vinga. Hòstia! Se suposa que ja deu estar engegat, M'ha això. apretat el cinturó. No te l'ha apretat? A veure... Clar que no te l'ha apretat perquè no te l'has Oh, posat. merda. A veure... Que xulo! Ui. Què tenim aquí? A los 40, no? Ah, bueno, sí, el que sí. Va, és veritat. som-hi. Vale, fot-li? Doncs tiro. No poso res, no cap marxa, res. No, a veure. només has d'apretar endavant i ja està. Hòstia, ara estem quedant fatal. és automàtic, Ah, no, perquè he de ficar la D, Ah, la home. D, clar, home. Vinga, va, ara sí. Vale, et vaig guiant, Vale, adeu. Adéu! Au, adeu.
És molt baixa, però bueno. Doncs puja't. Gas a fons. També es puja pujant cap a... Clar. No, això és el... Bé, és igual. Això Aquí. cap a dalt. Ah, exacte. Ara, vale. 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 Què ha dit? Gas a fons o què? Però si... Hòstia puta, gas a fons, verge santa! Però això que té No, és de 200.000 cavalls, No, tio? no, l'has de provar. Uala! Va, opa! Clar, tio, aquest tio gas a fons, Oh! que vol que em fotin tots els punts No, no, espero abans que de no. sortir de Sabadell. Espero que no. Hola, hola, però què és això? Oh, Quina no, brutalitat. heavy, va, després ho fem, perquè és que aquí és molt Sí, estret. quan... Es pot accelerar lo ràpid que vulguis mentre els límits de velocitat siguin els límits. Vale. Hòstia. En la calle Rafael Casanova, gire a la Ah. izquierda. Vinga. És a dir, d'aquí 100 metres, giri a l'esquerra. Derecha, delante, detrás. Què és això? Una cançó, no? Na, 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 na. 1, 2, 3, bueno, això és de l'època de... No, izquierda... No, Quants anys tens? Sí, hòstia. Ui. Quants anys té la Montserrat? La meva mare, 56. Ui, quasi. No, en tinc 44. Joder. Home, no crec, vull dir, en plan, soc dels que no crec que molesti allò. No, les dones que home, se'ls hi no. molesti. Perdona. No, gens. 44 anyets, Déu-n'hi-do, Hòstia, passa molt ràpid. Tu no t'ha passat... És que dels 20 al 25 A mi, passa molt ràpid. volant. O sigui, jo de debò que Sí. faig 25 el 6 de gener. És una... Sí. Soc hòstia. del dia de Reis i Quan vas fer el càsting? Quants anys tenies? fa 2 anys, jo tenia 21 o 22, no me'n recordo ben bé, 22. I abans d'això eres una persona que no et coneixia ningú. Clar, o sigui, ens coneixien a les festes majors dels pobles, Ah, bueno, perquè sí. fèiem concerts de festa major i tal, però clar, no, és cert que no... Saps que m'està fent un massatge aquest cotxe ara mateix? Sí, home. T'ho juro. M'ho ha posat el tio del concessionari, m'ha dit, mira això, dona-li aquest botó. Què dius, Sí, tio? i per això estic com que no sé I parlar jo ben bé. també. No, tu a la conducció. Jo també vull un massatge, que la meva parella és fisio. Ah, sí? I en casa de herrero cuchara de palo, no? Què Es diuen? diu. Darrer, tu. Es diu. A dos veles. De fisio. Sí. Ah. Bueno, sí, de fisio. Molt bé, això és la part de més 18, vale? Aquest és el semàfor més llarg del món. L'altre dia quan vaig venir a buscar el cotxe també vaig estar què? com 10 hores, sí. Sí, ja, tio. No passa res. Doncs sí, jo tenia 22 anys quan vaig fer el càsting d'OT, però porto des dels que sé parlar cantant a la coral del col·le. Ah, que guai. I després vaig tenir un grup de música que es deia Altercat, que vam fer els nostres pinitos. Ah, molt bé. Després del Tom Bank, i sempre hem sigut els mateixos. Que bé. Les mateixes Sí, persones. és que de fet quan vau sortir de l'acadèmia jo me'n recordo perfectament. Ah, sí? Sí, que tu vas posar aquesta condició, no? Ah, és sí. que jo, a mi m'és igual el que em vengueu, però aquests d'aquí Sí. van amb mi. Sí, perquè... Eres tu, no? Clar, sí, Jo sí. sabia que... Sí. Això és casa meva. No em podeu fer fora de casa meva, saps? Clar. En plan, aquesta gent és Clar, casa. i això va dir molt de tu. Jo crec que aquesta autenticitat ells l'han valorat. Jo vaig demanar poder fer música en català Sí. i la banda. Que guai. I em van dir, endavant, el que I necessitis. escriurem, que és una brutalitat de cançó, que siguin... Que també la tens en castellà o no? Sí, la vaig traduir al castellà, però més que res perquè la gent que era de fora de Catalunya... I escribir, que nada, fue tan fàcil, sí. sí. I no és... Clar. I no ha triomfat Mira, vas gens. a fondo, Molt cago en la mare que em va matricular, Montserrat Pozo. Hòstia, tu! Uau! Que bo! Uf, saps? Tinc el vent de l'Empordà a la dreta, el T'ho deixo juro així. que n'he apretat el gas a fondo. No, doncs no ho facis, O sigui, sí, fes-ho. Va, un moment, va, fem-ho ara. Ai, que puta! Has vist el meu mòbil o no? No. Ha volat, ha fet... Ai! Bueno, va. No, o sigui, ens baixem allà i el porto jo, ara. Va, o sigui... no va, doncs no, t'ho dic home, de veritat. Que no, que em fa cosa. No, va. El vols portar ara mateix? Sí. Vale, No, va. ara mateix no, que si ens canvia un semàfor, potser. Senyores i senyors, Núria Piques i Miqui Núñez la caguen canviant... No. Hosti, tu. I escolta, què, Digue'm, sí. tens moltes... Clar, les nenes de 20 anys, 18, 15, molt fan d'aquelles que es desmaien i aquestes Bueno, coses, o què? a veure, mira, les coses més estranyes que m'han passat mai és gent que em demani que li signi en permanent el front. Uf,
En permanent. Has de seguir recte i agafar la C14... Bueno, és a segon has d'anar, Bueno, però en realitat. permanent no és un... Sí, no a és la un fi, no. No, però, bueno, sí, algun cop algun desmaio i coses d'aquestes, però jo tinc molta sort perquè tinc a casa la millor persona que em pot acompanyar a la vida, que és la Sara Roy, que és la meva parella. Sí, és Macedònia, coneixies Macedònia? Sí. Doncs ets una ex-Macedònia. Hola, que guai! I és la persona que em manté amb els peus a terra i que... Sí, tio. Que xulo! He tingut tanta sort de trobar-la, això és una cosa que... I com us vau conèixer? Mira, jo la seguia ella abans de tot, perquè òbviament jo a Macedònia, doncs unga amb els col·legues, jo la Sara Roy, jo la Irene, sí. Rotllo això. I a mi sempre m'havia agradat molt la Sara. No només físicament, o com a ella com a persona a les entrevistes, sinó com cantava, com eres molt dolça. I quan vaig sortir d'OT, no, ens vam veure abans d'entrar a OT en una festa major de Rialp, amb Dalton Bank, i la vaig trobar entre el públic i em vaig posar nerviós. Ah, sí? I li vaig dir al meu guitarrista, està la Sara Roy. Va dir, què dius? I jo, sí, per aquí a la dreta. Sí. Està la Sara Roy. I jo, com que està la Sara Roy? Sí. Bueno, i no ens vam dir res, però em va seguir a Instagram, jo ja la seguia. Li vas dir, hola? No li vaig dir res perquè jo anava amb la meva nòvia, que era la fotògrafa del moment. Ah, I llavors, òbviament, jo sóc una persona molt educada amb això. Total, al sortir d'Operación Triunfo vaig mirar si em seguien l'Amanda Seyfried, que és una actriu americana, El meu amor platònic, i la Sara Roy. I què? I em 50%? seguia. I em seguia la Sara Roy. Però l'Amanda no? No, l'Amanda Seyfried m'ha seguit un pringat de... vamos. Hòstia, que guai! I vam començar a xerrar, i vam quedar i tal, això i l'altre, i ara ja fa doncs un any i mig. O sigui que la vas buscar, eh? Home, sí, tio, és que... Hola! És de les poques vegades que m'he aprofitat del verificador d'Instagram, saps? Sí. Bueno, són per no dir instruments que al final... És que clar, és tan diferent lligar, jo me'n recordo, abans era molt... Sí, abans era... No sé. Era poder més autèntic. Sí, ara... Però és que tot avança, llavors, jo què sé, has d'anar per allà. Vale? Saps per on anar, en realitat, oi? No, que va. Vale, jo tampoc. Bueno... Això és Sant Quirze, nosaltres tenim per aquí la... Mira, em pensava que estàvem a Sant Cugat, anem bé. Per aquí? Sant Cugat és un rato. Per aquí, per Los Rosales Rubí. Doncs nosaltres tenim el local d'assaig allà, a Sant Quirze. Ah, que bé. Sí. Que guai. I ara com us dieu actualment? Ara ens diem Miqui Núñez. Clar, què vols? Clar, és que... A veure, sincerament tenim... Sempre som els Dalton, llavors és com... Hosti, li has dit els Dalton, perquè ens deiem Dalton Bank, els Dalton, però és que a més el tècnic de so és el mateix tècnic de so, el tècnic de llums també és el tècnic de llums que venia... Bueno, en certa manera, el fet d'entrar a OT us va tocar a tots. Clar, tots veu entrar a OT. És que jo sempre li dic... I algú hi ha de posar la cara. Sempre ho dic, jo, òbviament, he crescut amb ells i el triomf, no, entre cometes, i l'èxit, entre cometes, és de tots, saps? O sigui, és com... No té cap mena de sentit que jo m'otorgui això. De fet, jo vaig estar pensant inclús no posar-li Miqui Núñez a la banda i que ens diguessin d'una altra manera. El que passa és que això, marketingianamente, doncs com que desvia una mica, no? Sí. I sí, i a més és una cosa que ma mare sempre m'ho ha dit. Has de recordar gràcies a qui i gràcies a què estàs on estàs. Però passi el que passi, o sigui, ara que he tret el disc d'Iceberg, de la persona que més me'n recordo és del meu profe de música, que quan tenia 4 anys va començar a fer-me classes de piano a un nen que l'únic que deia que era que jo vull ser lliure, jo no vull estar a classe de piano, jo em vull anar a jugar al parc. I em van dir, escolta'm una cosa, si un dia estàs en una habitació tancada i sou 2 nens i hi ha un piano, qui és més lliure? Tu que pots escollir tocar-lo o no tocar-lo o l'altre nen que no en sap i només té l'opció de no tocar-lo? I vaig dir, hòstia, doncs és veritat. I és aquesta idea que la música ens fa lliures, saps? És veritat, sí, i tant. I que totes les persones que estudiem música crec que tenim, m'estic tirant floretes, però tenim una sensibilitat especial. O sigui, jo soc una persona que s'emociona molt fàcilment, que té molta empatia, que, no sé, jo crec que tot... No sé. La música és molt guai. I és com una medicina per mi també, és com que quan no puc explicar les coses en paraules... Una mica també és un símil com l'esport, perquè jo ara mateix estic pensant, ostres, el que sent ell per la música, el que sents tu per la música, també ho sento jo, i a mi també em fa emocionar molt l'esport. Clar. De vegades veig gent que arriba a la línia de meta i de vegades m'emociono, jo dic, hòstia, és que ni el coneixes, però
entro molt amb el que ell està pensant. Bueno, i perquè saps tot el que hi ha darrere. Amb l'esforç que ha hagut de... Perquè moltes vegades només veiem la línia d'arribada i dius, oh, que guai, però no, hòstia, darrere tot això hi ha moltes hores, hi ha molta solitud, hi ha molt d'esforç, hi ha moltes coses bones i moltes de dolentes, hi ha moments que... Sí. Per què creus que es diu iceberg, el meu disc? Perquè només veus la... La punta, hòstia, sí? Que xulo! Sí, és exactament això que dius tu. Que guai, Vale, sí. I escolta, i el concert que, bueno, suposo que sortint d'OT, el concert que surts a l'escenari i dius, ostres! La Mercè, el primer bolo que vaig fer amb la meva gira, el primer concert que vam fer amb Miqui Núñez, amb la banda nova i amb tot, amb la meva gira, has de donar tota la volta i anar cap allà. I on va ser? A la Mercè de Barcelona. 60-70.000 persones hi havia. A l'avinguda... A la Maria Cristina. Devia estar tot ple, no? Estava ple, fins al final. I clar, o sigui, jo que havia fet concerts de versions per 7 persones a un poblet... Per aquí a la dreta. Vale. Sí, clar, dius, per què què hi ha 70... Clar, i veig 70.000 persones allà fotudes fins a la font, que no hi cabien, i el moment més màgic de tots, que mai me s'oblidarà, és començar. Un nou dia ha començat, la cançó escriurem, i sentir com tothom fa volteu! I jo, una cosa, fa 2 setmanes que he tret el disc. Hòstia! Vaig començar a plorar i la gent, escriurem, que tot no va ser fàcil! I jo, què està passant aquí? La nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no puguin ser. Hòstia, tu! Alejandro Sanz i Miqui Núñez, Miqui Núñez, ara hi ha Miqui Núñez, evidentment. Que guai, moltes gràcies. Sí, home, a més és una cançó, és que ha sigut un any molt difícil. I uau. Doncs és una cançó que no vaig escriure o sigui, la vaig escriure pels meus companys d'OT. La vaig escriure... Quan va sortir? La vaig escriure quan vaig sortir per ells i per elles, i llavors vam dir, hòstia, i si la fico al disc? Vinga, vaig a ficar-la al disc, va, vinga. Però i com se't va aparèixer aquesta cançó? Bueno, perquè tots érem cantants i compositors, llavors escrivíem les nostres cançons. Escriurem, però clar, l'entonació, la melodia... Bueno, això surt. És molt complicat, això. Això surt. A veure, l'Enrique Iglesias diu que quan es dutxava s'inspirava. Clar, jo ja... O sigui, el meu mòbil, si mires les notes d'àudio, són notes d'àudio a les 4 del matí, que em llevo saps? És de sortida aquesta. Sí. Rubí Sud, Sant Cugat. Ui, el vols agafar un moment? Agafa-lo un moment, va. Sí? Sí. Ai, has posat la P? Sí, has posat la P. Ai. Sí, creo que hay uno. Sí, aquí dentro. Nada, aquí. Vinga. Ostres! Fem de rotonda, perquè el provis. Vale, allà hi ha una rotonda al final? No crec, No ho sé. M'ho he deixat el mòbil, jo. Hòstia, ja m'ha tornat a apretar, això. A veure. El tenies, Sí, el tinc a la butxaca. Vinga, gas a fondo. Guai, Però que treu l'humillo i tot, saps, de les pel·lis? O sigui, és elèctric, però s'aixeca la pols del terra. Hòstia, tio. Vale, vaig entrar al pàrquing, vale? Va, sí. A més està la Marta, crec, Aquell home ens ha mirat i mira que no fa soroll. Clar, és allò... Deu pensar, aquest cotxasso per què no fa soroll? És una mosca? És un... És Superman? És un avió? No, és un EQC. No vull rebentar-lo, saps, el primer cop que diu. Oli! Què tal? Hola! Ai, quin riure, tu! Oh, per favor. Estic fart de riure, Una selfie, va, per immortalitzar. Sisplau. Clic. Quien se pica, mejor come.
Recordeu que tenim en marxa el sorteig extern de prop, com cada programa, i què podríem sortejar, Miqui? Home, jo crec que estaria bastant bé sortejar un disc meu nou. Us el porto signat el pròxim dia i el sortegeu. Un disc firmat, jo també. Jo crec que Uf, que guai. Doncs la pregunta d'avui és: quin és l'esmorzar preferit d'en Miqui Núñez? Qui contesti bé la pregunta, recordeu que entra en el sorteig d'aquest magnífic disc signat Iceberg, que acaba de sortir al mercat. Sí, fa res, fa una setmana. I espero que tinguis molt d'èxit, Gràcies. que no en tinc cap mena de dubte. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Ens trobarem aviat. Va. I bé, fins aquí el programa d'avui. Espero que hagueu gaudit tant com ho he fet jo. Avui ha sigut un programa molt especial, que hem viscut moltes aventures i esperem viure'ns moltes més. Per aquí és tot. Que passeu molt bones festes i, sobretot, cuideu-vos. Suave, como los asientos, esto lo tocas, vamos, apetece bajar al garaje, acariciarlo y volver a subir. Si dices, mira, no tengo que ir a ningún sitio, bajo la acaricio y me subo para casa. Esto es espectacular. Iceberg, que no em sabia el nom, però sí que me'l sé. No, Iceberg, sí, perdó. Iceberg, no, sí. Això no cal que ho poseu. Fem molt bé, Va, fot-li. Et vaig guiant, vale? Fot-li, Fins aquí. És que aquí dins és com jo em cago, aquí dins conduint. Sí? Per què et caga? Vale, pues ja està. Home, perquè aquest espai és molt estret, Pasa 29,7 veces. No pasa nada, pero tienes claro... Ay, perdón. Estoy bien. És fantasia este vídeo, Sí.